chao, buen día. Se puede suspender las penas. O sea, lo bueno aquí que yo era muy joven y luego que no lo mismo, alguien con Buenos días. Desafortunadament he dormit extremadament malament. Feia molt de fred, després feia molta calor, ara he posat l'aire calent, suposadament, i quan he sortit de la dutxa estava posant l'aire condicionat. O sigui que he dormit fatal. Però bueno, ens hem d'enllestir i cap a l'oficina. Fins ara!
Bueno, és la 1. Acabo de tornar a Barcelona i ara tinc problemes perquè he de córrer fins a casa, després tallarets, i com és el primer dia del club he de preparar tot el material i tot, així que vaig una mica justa de temps, però bueno, aviam si dona temps a tot.
ja s'han acabat els tallers per aquesta setmana. Vaig aquí amb això perquè gravaré el canvi de l'estudi, que em fa molta il·lusió. I res, ha estat una setmana molt intensa, però bueno, totes les setmanes de tenir un projecte propi, una emprenedoria i a la vegada una feina sempre són així. Però bueno, estic molt contenta i només cal veure'm la cara per saber que em fa molt feliç fer tallers. Així que res. Adeu!